Figuretes de vidre és una obra on hi ha poca claror, és una obra de records, és realisme nord-americà, però no és realista, és a dir, és una obra on fugint del motlle del realisme teatral. El record permet moltes llibertats poètiques, exagera detalls, en suprimeix d'altres segons la importància que tinguin per cadascú. I el meu personatge és en Tom, que és a la vegada el narrador de l'obra, però hi fa un personatge també. Jo soc, diguem-ne, el narrador de l'obra, però també em faig un personatge, sí. En Tom. En Tom és un poeta que treballa a un magatzem de sabates. No és cruel, no ho és, però per fugir de la trampa li caldrà actuar dràsticament. Jo sóc l'Amanda, la mare, i com diu el narrador, sóc una mare atabalada i atabaladora. Què ha passat a la reunió de l'associació? Que no hi has anat? No he anat a cap reunió. No m'he vist en cor d'anar-hi. Hagués volgut que la terra se m'empassés. Però, mama, però per què l'has estripat, mama? Per què? Per què? Saps quants anys tens, Laura? Prou que el saps. El seu fi és casar la filla i quedar-se lliure. Que la Laura tingui algú que vetlli per ella, que s'hagi casat, que tingui casa seva, seràs lliure d'anar-te'n allà on vulguis i per on vulguis. El Jim és un personatge que quan vam fer el treball de taula ens vam adonar que no sap ben bé on s'hi fica, però un cop hi és, es deixa anar i es troba envoltat de les il·lusions i els sentiments d'una família, i un cop s'hi ha ficat no sap ben bé com sortir-hi. Déu meu senyor, sap la fortuna que ha replegat l'inventor dels xiclets? Laura, el seu germà m'ha dit que és tímida. Tímida, jo no ho sé. I vostè? Quan se n'ha recordat de mi? De seguida. Així que entra. Abans que entrés, quan vaig sentir dir el seu nom, jo ja pensava que potser seria vostè. I la Laura, que és la filla, la Laura és una noia molt tímida que viu en el seu món de figuretes de vidre i bueno, la mare vol casar-la però ella doncs, no acaba de trobar aquí perquè està doncs, amb el seu món, amb les seves figuretes de vidre. Ai, mira aquell que diu que la ciència aclareix els misteris. Però per mi el que fa és creure darrere nosaltres. Tot plegat estarem fins al 24 de març, divendres i dissabte a les 9 i els diumenges a les 7 de la tarda, aquí al Teatre de la Colmena. O sigui que us animem a que vingueu a viure aquí dins aquest món de figuretes de vidre, no? I podreu viure una atmosfera molt suggerent. Brindo pel sud d'aquell temps! Pel sud d'aquell temps!